Les llàgrimes de Sant Llorenç van ser protagonistes ahir vespre, és un fenomen astronòmic típicament estiuenc i que durarà encara un parell de setmanes més amb una intensitat que a poc anirà minvant fins a desaparèixer. Expectació a les portes de l'Observatori Astronòmic de Mallorca per poder assistir a la nit als Perseids. Famílies senceres convocades pels fenòmens astronòmics estiuents. Van venir fa 2 anys i eren petits i avui han volgut tornar a repetir aquesta experiència. Segurament si avui aneu amb el format en veure qualque planeta. Els nens és la primera vegada que venen, nosaltres tampoc no havíem vingut mai i bueno, vam pensar que era una bona idea per venir amb ells perquè ho poguessin veure tot això i ho poguessin viure i poguessin veure pues, com la llàgrima de Sant Llorenç, com dèiem. Me faria ganes veure-lo sense que ningú es me tapassi. Els assistents dividits en grups han pogut participar en xerrades divulgatives on han après els secrets dels meteors. A la Yelling mostrem el que són les Perseides, que són restos de cometa Swift-Tuttle, i que cada any la Terra travessa aquest tub cometari de meteori. No? Són molt populars, llàgrimes de Sant Llorenç. A dins una cúpula panoràmica ha servit per clarificar els conceptes que de fora s'han posat en pràctica a vista directa. Passava molt ràpid i caia en un sitio. A veure si això ho podem veure unes quantes. Hemos traído un poquito de escena y haremos la noche aquí. Una ocasió perfecta per deixar volar la imaginació al ritme dels estels i per gaudir en família d'una de les nits més màgiques de l'estiu.